Bueno, primer de tot, benvinguts a la Marineta. Jo soc en Pere Patuel Codina, tinc 26 anys i res, dir-vos que he estat sempre, que vaig sortir de l'escola d'hostaleria Hoffman amb els senyors Freixa, que la veritat han sigut uns pares per mi i una gran casa, i vaig estar a Barcelona i vaig passar cap a Madrid, que ens van venir a buscar, i allà vam aconseguir tot l'equip un gran somni, que són 2 estrelles Michelin. I bueno, he passat 4 anys de la meva vida a Madrid, vivint, i he dit prou i m'he revolucionat i he vingut cap a Mataró, la meva ciutat d'origen, a muntar el meu somni, la Marineta Platets i Tapes. I la veritat és que estem molt contents. Hem buscat de fer una cosa diferent a la que hi ha al mercat, de buscar de fer el gir a la tapa de tota la vida, de buscar unes patates braves que siguin totalment diferent a lo que són les braves, que serveixen molts restaurants, o l'ensaladilla russa, que fem una ensaladilla russa cada temporada, amb productes de temporada i totalment diferent, els llagostins tigres, amb uns paraigües que estan prenent el sol, o bé l'hamburguesa, que li diem la sorpresa. La sorpresa és que te la presenten en una bossa, com si fossis en un lloc de menjar ràpid. I dir-vos això, que la millor recepta que tenim aquí és fer-ho amb il·lusió, el sentiment i la passió que hi posem, un bon tracte, un bon servei. Després dir-vos també que fem servir un producte de molta proximitat, tinc aquí al costat el mercat de la plaça de Cuba, que és on vaig a comprar tots els productes frescos cada dia. Al migdia fem aquí a la Marineta, intentem donar 2 ofertes, que siguin diferents, una al migdia i una a la nit, que la nit és carta i al migdia fem un menú tancat, que donem un entrant, un peix, una carn, un postre, copa de vi o aigua i els cafès són a part, tot això per 15 euros. No deixem escollir, hi ha el que hi ha, com si anessis a casa la iaia o a casa la mare, i tu has de menjar tot. Donem els 3 plats, tots els 3 plats totalment diferents, vull dir, buscant sempre un equilibri a nivell dietètic, que no hi hagi moltes grasses, que hi hagi alguna de verdura, que hi hagi alguna de llegum, buscant una mica la diversitat. I cada dia anem a buscar el producte fresc al mercat, producte de proximitat 100%. I res, dir-vos que esperem que vingueu a provar aquesta il·lusió i aquest sentiment que hi poseu i esperem que us sigui agrat.